El delírium és una síndrome clínica caracteritzada per una disfunció cognitiva, amb presència de símptomes d'agitació, de desorientació, que en realitat el que tradueix és un mal funcionament, diguem-ne, a nivell del sistema nerviós central i que sovint ho veiem en persones grans, en persones fràgils. Els factors de risc, sobretot, jo diria que són tres. Un, l'existència prèvia d'una demència, d'un deteriorament cognitiu. L'edat avançada, les persones d'edat avançada tenen més risc, i també situacions de fragilitat amb malalties cròniques. Aquests serien els tres, diguem-ne, pilars fonamentals on hem de prevenir i hem de sospitar que pot haver-hi la presència d'un quadre confusional agut. El delírium es pot prevenir en part actuant sobre... Primer, la primera cosa és sospitar-lo, és pensar que aquella persona té un risc de presentar delírium i després identificar-lo molt precoçment. No és fàcil de diagnosticar el delírium o el quadre confusional agut, el quadre, diguem-ne, hiperactiu, que li diem, que el pacient està agitat, desorientat, amb idees delirants, a vegades amb problemes de psicomotricitat.